tendències són molt variades. Hi ha datings, hi ha realities, hi ha experiments socials. Estem en un moment de transformació de totes les televisions perquè l'amenaça de les xarxes socials i de les plataformes és molt gran. Aquestes tendències després s'apliquen aquí a la indústria catalana? Serveixen d'inspiració tots aquests formats? Aquí també està de moda el talent, està de moda els experiments i el reality, per tant, continuen vigents. També és veritat que estem davant d'unes cadenes a Espanya molt conservadores en la seva programació.